Des de la nostra entitat treballem per la inserció social i laboral de les persones amb risc d'exclusió i amb discapacitat que estan a la nostra comarca, a l'Alt Urgell i a la comarca veïna, a la Cerdanya, amb l'objectiu de proporcionar un treball adaptat a les seves capacitats. La nostra línia principal de treball per poder donar oportunitat laboral a les persones amb risc d'exclusió i amb discapacitat doncs és el treball forestal, que ens ocupa el 70% de les jornades de treball a l'any, i la idea aquesta va néixer per la necessitat de la gestió forestal dels nostres boscos i per l'oportunitat que es va veure del fet de poder aprofitar la fusta que se n'extreia per poder produir biomassa i amb aquesta poder alimentar les calderes de biomassa forestal que hi ha a la nostra comarca. Hi ha moltíssimes hectàrees de bosc i no s'arriba a gestionar-los tots, no? Llavors, doncs, hi ha molts boscos que necessitarien d'una intervenció urgent, doncs, com el que estem ara, doncs, que arrel del temporal Glòria doncs, hi van haver-hi molts desperfectes i era un bosc en el que no s'hi podia passar perquè estaven tots els arbres tombats i era un potencial perill de propagació d'incendis. La principal dificultat és que hi ha molta feina a fer en els nostres boscos, que hi haurien moltes persones disposades a fer-la, però els recursos són limitats. El Pirineu s'ha anat despoblant en l'últim segle i hi ha molts prats que estaven conreats o que hi anava el bestiar, ara han passat a ser bosc, i al bosc abans s'hi feia una vida i passejaven els ramats que es podien menjar al sotabosc, i ara, doncs, com que s'ha despoblat el Pirineu, han desaparegut els ramats, s'han abandonat els camps, doncs fa que el bosc creixi. On s'agafa tallar perquè el foc no s'estengui cap amunt, que quan foti foc que se quedi baix, que no comenci a pujar cap amunt i cremi tota la muntanya, diguem. A l'hivern deixem el cotxe allà, que no el veus, agafem l'equipació, no fiquem l'equipació, antitalls, botes, guants, casco, agafem els xedacs, emprenem de gasolina, agafem les xericanes i baixem, fins on comencem. I ja deixem tot allà en un lloc allunyat, que si tenim algun arbre o alguna cosa que no caigui damunt. El primer que aporta és l'oportunitat de poder treballar, de tenir un sou, de tenir unes rutines, l'oportunitat de socialitzar-se, de fer, formar part d'una comunitat, en aquest cas d'integrar Pirineus.